Aquesta és una iniciativa que pretén esdevenir un pol, un hub de recerca i innovació en benestar planetari. La recerca la veiem interdisciplinària i, per tant, que inclou àrees de coneixement com la medicina, la biologia, però també la sociologia, la política, el dret, l'economia, etc. etc. Desde un punto de vista científico y social, queremos convertirnos en un polo de atracción científica en el sur de Europa y queremos tener algo que decir en ciencias de la vida, en biomedicina y ciencias del conocimiento. Volem ajudar també a que la ciutat i el país siguin una mica més una ciutat i un país de coneixement. Probablement la millor forma, si no la única, de ser competitius i poder assegurar la qualitat de vida adequada als nostres ciutadans. Jo espero que aquest projecte es converteixi en projecte de referència a la nostra ciutat, al país i al món, perquè crec que realment té tots els elements per convertir-se en un projecte exemplar i tant de bo que això així sigui. Gràcies a iniciatives com les del Mercat del Peix, Catalunya esdevé un pol de recerca, innovació, de referència a escala europea. Ambiciós, capdavanter, amb capacitat tractora i amb voluntat transformadora.